carnissers que feien canals vius i d'escarnar no en queden tants. Abans hi havia uns grandíssims carnissers perquè era gent que només amb la vista ja sabia pum, aquest animal farà tant, t'equivoques de 5 o 6 quilos. Vist la pel·lícula Rocky? Quan s'entrena allà amb les canals de vedella, va fotent hòsties, doncs el mateix. A mi el més la satisfacció és que tu vulguis fer una cua de bou. Però és que la gent ja no té ni la voluntat de fer-ho. Saps quina és l'única cosa d'herència que et poden deixar? És el cuinar. Va vindre un dels primers argentins a comprar-me. A més, són uns consumidors de carn esgarrifosos. Així com als catalans els agrada menjar poc i aparentar molt, aquesta gent era de menjar. I es mengen proporcionalment mig quilo per persona. Tu quan vens a comprar-me a mi, potser t'estàs emportant 150 euros, no? I arribes a casa i tu fas tu, allà no ho veu ningú. 365 dies a l'any, que tot el dia tinguis una pressió fiscal, una pressió sanitària, una pressió de no sé què. El meu fill no vull que faci aquesta feina. Ni pensar-ho. Benvinguts a Tres Quarts, el podcast itinerant que descobreix persones amb negocis i empreses. Com sempre, ens trobareu a YouTube, Spotify i Apple Podcast i podreu estar al dia de tot a través del nostre Instagram i TikTok. Marc, com estàs? Ara. Jo molt bé, Jordi, perquè avui som a casa de... Bueno, petit spoiler, tu, m'és igual la intro. Del meu carnisser de confiança. De confiança vol dir que et proveix tot tipus de carn? Estàs, reiteradament estàs content amb ell? Estic molt content. Podria també proveir-me tot el meu consum de carn. Crec que és un molt bon tema per abordar-lo avui. De totes maneres, jo sempre hi vaig quan busco aquelles peces de carn que dic, hòstia, això fàcilment no ho trobes. A més de comerç local, no d'això. Ara entrarem. Bon dia, bona tarda, bona nit. Són Tres Quarts. Som Tres Quarts. Avui tenim amb nosaltres un convidat que representa 4 generacions dedicades a la carn, gairebé un segle de trajectòria i un model de negoci que s'ha mantingut fidel a un principi molt simple però molt poderós. El tracte directe amb el pagès, sense intermediaris. Parlem d'una carnisseria que va néixer l'any 1929 a l'Albi, a les Garrigues, fundada per Dorotea Bernat Grau, i que avui continua viva, moderna i en creixement des del barri antic de Manresa. Una empresa que ha sabut conservar l'essència de l'ofici i alhora reinventar-se en productes propis. Avui doncs ens acompanya David Bernades, 4a generació de carns Bernades, i un exemple clar de com un negoci familiar pot mantenir-se ferm i rellevant en un sector tan competitiu com el de l'alimentació. David, benvingut al podcast Tres Quarts, com estàs? Bona tarda, molt bé. Sí? Aquí amb ganes de començar. Moltes gràcies per atendre'ns. Bueno, Ho hem fet bé, David, això de la introducció? Ho heu fet bé. Passa que al principi Ara, no eren puntualitza. carnissers a l'Albi, eren a Cala Droguer, perquè abans era un poble petit i una drogueria tenien de tot. Un colmado. Sí, com un colmado. Et feien des d'un anàlisi d'orina a vendre't carn de tot. És a dir, s'hi trobava tot. I després vam vindre cap aquí, ens vam ubicar a les Mandongueres i de les Mandongueres aquí al Mercat Puigmercadal. Vale. Tenim sons, tenim diferents sons. Cal destacar que estem al Mercat Puigmercadal de Manresa. de Manresa i, per tant, avui el Jordi, doncs, no sé... Bueno, avui no, a la postproducció, ja veurem com de bé s'ho passa. Sí, de moment ja estic flipant perquè les zones de cada canal m'arriben de diferents micros, o sigui, d'interpretar d'on arriba cada cosa. Però bueno, aquí estem. Això mateix. Jo, David, si et sembla, per començar, breument, per situar-nos tots, qui diries que ets? Pues mira, jo sóc, per circumstàncies que em vaig trobar d'un negoci familiar, em vaig ubicar en una carnisseria i he seguit el trajecte del negoci familiar fins aquí. I ja està. I a partir d'aquí, doncs mira, mirem de sobreviure, fer-ho bé i aguantar com es pugui i guanyar-te la vida. I la història que et porta fins aquí, cronològicament, sí, també per comprendre l'ofici de carnisser. Bueno, la història és que, a diferència d'ara, quan tu tenies un negoci familiar, quan eres petit ja estaves involucrat a ajudar els pares.
És a dir, ara aquestes que està prohibit anar jove, tal, perquè l'edat i això, i a més amb aquesta feina, m'hi vaig trobar per circumstàncies de que anava a ajudar els pares. I després, jo no era la meva inquietud ser carnisser, i per circumstàncies de la vida a casa meva va haver-hi un alt i baix. Tenia el meu germà que per circumstàncies havia marxat a viure a les illes, a Palma. La meva germana era petita i m'hi vaig tindre de ficar jo. I a partir d'aquí, doncs mira, m'hi vaig involucrar. Però no era una cosa que vaig entrar per vocació, ni molt menys. Passa que quan m'hi vaig ficar, doncs mira, per ajudar més que res era per ajudar la família. I m'hi vaig ficar i tirar-ho endavant fins al dia d'avui i mira, i anar fent, i anar tirant endavant. Que ja tens prou perspectiva per fer balanç, satisfet? A veure, a mi m'agrada perquè el tracte com ara t'he conegut tu i m'estàs fent aquesta entrevista m'agrada, estic molt bé, però no és una feina que a mi m'agradava, a mi m'agradaven moltes altres oficis que aquest. Passa que després, amb el temps, com ha passat, hi ha uns pros i uns contres, m'entens? A favor diria que tinc que jo sóc la persona que em dirigeixo, que jo em mano, que jo m'administro, que jo faig el que vull. Després tinc un tracte amb la gent que m'agrada, és un tracte així desenfadat. A més, jo estic en un mercat, que això és com una centrifugadora, que tant et ve gent d'un estat a dalt de tot, gent de baix, i és un guapo que pots conèixer gent de totes classes. I el contra que jo he vist és que pel camí de tots els carnissers que érem molts carnissers, han anat desapareixent molts, perquè pensa que a Manresa podríem ser uns 43 agremiats. Si aneu a la famosa biblioteca d'aquí a Manresa, si comences per allà a la banda esquerra, el segon foradet que hi ha és on jo matava antigament el xais. I allà hi havíem començat molts carnissers i un 80% han plegat per circumstàncies que d'allò, i l'única cosa que veig així en contra és que és una feina molt sacrificada i difícil de tirar endavant. Per què han plegat? O sigui, les circumstàncies d'allò... Les circumstàncies, molts s'han retirat, els fills no han seguit, i després també molts s'han retirat perquè els números no sortien. És tan realista com això. La meva satisfacció com a carnisser és que, per certa manera, ho he pogut encarar i m'he pogut guanyar la vida. M'entens? I això també per mi és una satisfacció personal, perquè l'he pogut buscar la situació de treure'n un profit, però ha sigut aquest el gran drama dels carnissers. Has dit que et va venir una miqueta donat, que tu haguessis tingut un altre ofici. Jo penso que l'ofici que tens, de vegades les coses quan es fan per obligació deixen de ser hobbies i comencen a ser feines, llavors ja no agraden tant. A què t'haguessis dedicat si haguessis pogut triar? Bueno, jo, a veure què m'has dedicat. Per suposat, jo no conec ningú, molt poca gent, que no sigui com abans, que era l'aprenent i es va fer carnisser, o fills de carnisser, un que digui com ara vosaltres deies, jo vull ser carnisser. Això no... I m'aixecaré cada dia a les 5 del matí i em fotré a pencar amb una feina que arribaré fet un cromo d'allò. No ho fa la gent així, és perquè et ve ficat així. Jo què hagués fet? A mi m'agradava moltes altres coses. Per exemple, tots els meus amics, a aquella època, anàvem amb motos i un està ficat amb el Mundial de Motos de GP, l'altre també, l'altre estan situats en tot aquest món. Era un món que a mi m'agradava. Que si ve servit o no ve servit, d'allò. Jo crec que el més important en aquesta vida, amb tot el que faiguis, i a vegades els dic als meus fills d'allò, que faiguis el que faiguis, amb el que faiguis, siguis el millor. És a dir, per ser un abogat mediocre, no et fotis a ser abogat. Si ets un drapaire, per dir una cosa, o un picapedrer, si ets el millor, estaràs valorat. I després, jo no vull dir que sigui el millor, però dintre de la meva gamma, mirar-ho de fer el millor possible i anar aguantant. Llavors, t'inicies en aquest món. Sí. Què passa fins que arribes aquí? És a dir, cronològicament, quins són els fets? Perquè, clar, no comences a Puigmercadal. Bueno, jo ja vaig començar a les Mandongueres. Després vaig començar a Puigmercadal. I a Puigmercadal, quan començàvem... Les Mandongueres què són, perdona? Hòstia, bona cosa per ser de Manresa, Les Mandongueres és aquí a la plaça Europa. Antigament hi havia un edifici que se'n deia Les Mandongueres. I allà van començar els meus pares. I allà teníem botiga. Que després, quan es va tancar allò, vam baixar cap aquí, al Puigmercadal.
que això abans eren uns corrals que se'n deia el Cal Franc, que aquí hi havia hagut xais i d'allò. Bueno, i es va fer aquest mercat i després vam baixar cap aquí. Jo vaig començar així ficat, ja t'ho dic, per una situació que em vaig tindre a ficar a casa meva i em vaig entrar, diguéssim, en una època de 21... Jo ja estava aquí, però allà dels 19 als 24 o 25, i esclar, és quan tu et tens de formar en un ofici d'allò i em vaig trobar aquí. Alerta, i que m'he guanyat la vida i m'ha anat bé, bueno. I després aquí Quins al anys començar... eren, això? Què era? Bueno, jo vaig començar ja aquí, allà sobre els 16 o 17, perquè en aquella època, els 15 o 16, ja anaves a ajudar els pares, o més jove. Però, diguéssim, involucrat fort devia ser els 20 anys, 19-20 anys. Per una sèrie de situacions, que diria que no venen al cas, i menys ara. Després la mare va agafar càncer, tota una sèrie de coses, i m'hi vaig tindre d'abocar. Tenia una germana petita, i, bueno, i també m'hi anava, després, quan vaig començar a veure, no ha sigut un cataclisme. Per exemple, t'he conegut a tu, he conegut gent, i conec a molta gent, i m'ho he passat bé, Passa que jo que considero que és una feina que també sort n'he tingut de la meva parella, i així que m'ha sapigut comprendre, perquè és una feina molt sacrificada. Quan et dic molt sacrificada, el que té qualsevol persona en dies personals va ser les meves festes de quan em vaig casar. M'entens? Ara he tingut 3 dies, que això ho té tothom, que tothom estava emprenyat perquè queia aquestes festes en un dissabte, he pogut anar a veure la meva filla que estudia a Parma. És una feina sacrificada. I, a més, ara com ara, així, però molts, a més de sacrificada, no arriben. I això és així, com molts altres oficis, Clar. I com s'aprèn aquesta feina? És a dir, jo avui et dic, feina, demà vull ser carnisser. Només hi ha una manera, mira, jo no és per faltar. Sí, n'aprendria, n'aprendria, ens costaria, però n'aprendria. Si algú vol ser per carnisser, ara ja, fora, treu-t'ho del cap. Sí que serviria. El més important és tindre un bon caràcter i després s'aprèn tot. I la clau, que s'ho va encarregar també, que un dia estava parlant amb uns que em van vindre a la Diputació i tal, dic, només hi ha una manera, és l'aprenent. Perquè això és una feina que tardaràs 1 o 2 anys a aprendre-ho. Durant 1 o 2 anys, si tu n'estàs aprenent, si tu, que ja està una cosa que diguéssim justa, si tens de pagar una persona que no la formaràs, que després et marxarà, és insostenible. I abans l'aprenent, que era aquell nano que ara han fotut això de l'ESO, que els volen fer arribar fins al batxillerat i després els hi foten mòduls i fan fent coses, tira endavant, i mira com va tot aquest sistema, doncs venia un nano, el tenies allà, li ensenyaves, i un 80% d'aquest nano es muntava després per ell o es quedava amb tu a treballar. I després ara han fet moltes coses que en diuen això d'aquests mòduls o aquestes així. Sí. Però és que jo em van vindre una vegada amb tots els respectes, i el que ensenyava de mòduls, m'entens el que et vull dir? És com aquell que et vol ensenyar a conduir i veus que quan puja ja fot 2 hòsties al bordillo. No era del gremi. No. Són moltes coses que s'han muntat També potser cal estar al peu del canó cada dia. S'ha d'estar allà. Clar. Hi ha una sèrie de feines que has d'estar allà. Per exemple, tant com, jo què sé, totes les feines que siguin manuals et poden donar una orientació, però tu és anar-hi. Per exemple, un bon picapedrer, que en tinc una davant de casa, que és un home ja gran, doncs, hòstia, no cada pedra és igual, no cada allò. Un animal, jo, per exemple, vaig tindre la sort que, ja t'ho he dit, vaig començar a matar al matadero. Avui dia hi ha molts carnissers, però tu, com jo vaig començar a matar, tu, per exemple, quan compraves un animal, saps fer escandalls. Tu saps el que rendeix un animal, saps el tant per cent de l'animal, i avui dia hi ha una sèrie de gent que això no en té ni idea. I això ho vaig aprendre jo anant allà al matadero, que abans hi havia uns grandíssims carnissers, perquè era gent que només amb la vista ja sabia, pum, aquest animal farà tant, pesarà tant, t'equivoques de 5 o 6 quilos, d'animals de 300 quilos, i això i allò, i això s'ha perdut, perquè ja estaves des de base, i això s'ho ha encarregat tot. I ara tot es compra a base de tota... Carnissers que facin canals vius i d'escarnar no en queden tants. Ara avui dia són aquests que ve tot envasat al buit com els supermercats, que en dic jo obre bosses, t'obren la bossa i t'ho fiquen allà. Un dia podeu fer una prova, aneu a qualsevol carnisseria de gran superfície i allà hi ha un mural i vas a buscar una noia i li demanes una peça que jo et diré que li demanis, no ve el cas ara que et digui, i no sabrà ni de què li estàs parlant. I t'està venent carn.
Això és La així. del taulell, No la de... La del taulell encara el que hi ha allà t'ho dominarà una Sí, mica, eh? però si hi ha un frontal o així o d'allò, i el del taulell, Segons quina peça encara jo he no. vist algunes bestieses que dic, mare de Déu senyor. Passa que aquestes empreses, com són, que tant et venen teles com et venen una cosa, et venen amb l'altra, amb el volum d'allò, però també m'agradaria veure si només visquessin d'allò, a veure què, perquè si us hi fixeu, molts taulells de supermercats els treuen i ho tens de comprar bandejat. Si us hi fixeu, molts taulells, que abans hi havia, no direm supermercats, però abans hi havia un carnisser que et tallava i així, queden 3 o 4. Primer, perquè no troben professionals. Segona, perquè el tio que tallà, a més, et pot Tots fotre... un d'ells, no no? és com una sabata, eh? Tots un d'ells. De què? Oh, que tens totes les peces per tallar. Sí, però avui dia tot és quasi ben bandejat. Si aneu al Lidl, Aldi, Mercadona, Sí. ja està tot dat i beneït. I quan dius que s'ho han carregat tot, qui s'ho ha carregat tot? Amb bona fe, diria jo, el sistema que s'ha creat. Han volgut fer un sistema que ara se n'han donat compte que, per exemple, ens volen fer vendre proximitat, no? Producte de proximitat, això ho heu sentit, no? Quilòmetre zero, no? El quilòmetre zero Al que final diuen. semblarà que us la faig jo, a l'entrevista, Cuidado que us estem canviant. Insisteixo. Quan han fet això, per exemple, abans hi havia els mataderos comarcals. Qualsevol poble d'X població, com Manresa, tenia un escorxador municipal. Jo anava amb el pagès del voltant, que tots tenien, i aquests pagesos tenien el seu ramat, tenien una d'això de guies i d'allò. I ara han anat fent tants sistemes burocràtics, és a dir, des del transport, des de la manipulació, des d'això, que ja no pots, no tens sistema de que sigui viable allò. I només estan quedant 3 o 4 grans corporacions que ho dominen tot. O I el sigui, petit te n'han anat escombrant. la indústria càrnica. Quan dius el sistema és la indústria càrnica en general? Bueno, els grans grossos. A veure, ara mateix s'està demostrant que amb això de la pesta porcina, que ja la entro per aquí, collons, és del valor més gran que té Catalunya. Si t'untolla el porc, abans hi havia la burgesia tèxtil, no? Sí. Ara és la burgesia dels porcs. Ara agafes 4 senyors que tampoc no queda bé, se t'assenten aquí i es poden quedar al Barça. O millor al Barça el pròxim president serà un porcater, com aquell que diu. Un porcater, Sí, un porcater del porc. Aquest concepte... No el sabia. Jo tampoc, però m'agrada. L'explotaré. Quan ha baixat el preu al quilo del porc? Només per aquesta indentació de la pesta porcina? Bueno, ha baixat la primera setmana. Ara està tot, que s'està baixant i tothom va, sálvese quien pueda, no? Va baixar 10 cèntims. T'estic parlant de Canal, que Canal també som 4 els que fem Canal ja. La Canal ha baixat de la primera setmana de 10 cèntims i ara avui Mercalleida, que fa mercat d'allò, em sembla que ha baixat 7 o 8, uns 30 o 40 cèntims. Tornant al tema... Digues, endavant. No. Estic a la teva disposició. Tornant al tema de l'ofici de carnisser, i també per tancar-lo l'hora, m'ha quedat clar que si jo demà et digués, escolta, David, que vull ser carnisser, o t'estic acompanyant dia a dia a tu aprenent de l'ofici, o no tinc res a fer. Perquè l'opció és anar a fer un mòdul X, i aquest mòdul X, la cosa és que... Que no sé ni on està ara, actualment. El professorat tampoc serà perfils com tu, perquè... No tenen temps. Perquè els perfils interessants han d'estar al peu del canó, no? A la carnisseria. És difícil perquè el que és un professional ja tens prou de feina. M'entens el que et vull dir? És com aquell que avui dia necessites un fuster que saps que van de bòlit, no li diguis que vols fer una virgueria, diria, tinc prou de feina que m'atabalis ara amb això. M'entens el que et vull dir? Però llavors, en el teu cas, prefereixes un xaval de mòdul o un xaval que no sap res i t'assegura que estarà aquí 2 anys? No, jo prefereixo jo. De zero. Si a mi m'ajudessin, fer-lo jo. Passa que és impensable. Actualment, com està el sistema, és molt difícil. I a més, l'edat se't tira a sobre i no. Però sí, fer-lo jo. Per tant, la conclusió és que costa molt trobar talent. Molt. Per tant, si no hi ha... No talent, no, professional. Això no és una cosa talentosa, és professional. Professional. Clar. Però no aquesta, perdona. Qualsevol professió, És que d'aquí un quant temps tindrem un Cristo aquí, Aquí la gent no s'està donant compte. Aquí, jo sempre dic el mateix. Quan fa que tu has vist un Mossos d'Esquadra en una rotonda o urbana?
mirant ITVs o mirant així. Quan fa? No fa gaire, segurament. Jo pujant d'aquí a Montmollà en trobo cada 2 per 3. Quan fa que no et pares perquè passi un ramat per davant teu de xais? Penseu? No sé, com foti a la muntanya ben amunt, complicat. A la muntanya ben amunt, 4 vegades, però no en trobaràs. Aquí tindrem un Cristo. Els pagesos joves ara en hi ha 4 i que es tinguin tota la sort del món, però tenen un promig de 70 anys. No, hi haurà un Cristo, que aquí d'aquí 4 dies, però no aquí, no. S'està primant que la gent treballin, s'està anant cap a 4 hores, a 4 dies setmanals, no? 5 dies. El divendres al migdia ja, però se'n va cap a les 4, ja havia sentit. Nosaltres treballem 6 dies. Aquí estic en un mercat que estic al dematí encara. Però tu series pagès treballant 365 dies a l'any, que tot el dia tinguis una pressió fiscal, una pressió sanitària, una pressió de no sé què, i al fi al cap per fer el que ells en diuen fer la pau, no sé si heu sentit aquesta, farem la pau, és que és normal que no ho faci ningú. I si jo, que tinc fills i els altres, jo no vull que es fiquin aquí. És a dir, aquí hi ha un 25% de parades tancades. Si les regales ningú les vol, però si tu demanes places per entrar de bombero forestal o mosso d'esquadra, hi ha hòsties per entrar. Per què? Tota aquesta gent és vocacional? A veure, per què? Perquè han creat un sistema que aquells viuen bé i nosaltres vivim. Hi ha els de primera i els de segona. I si a més, entremig, tu que estàs de segona, et van fotent hòsties i no et guanyes la vida, està condemnat al fracàs. Per tant, si no hi ha relleu generacional... I jo vaig dient, prendrem mal, però aquí hi ha els 4 de dalt, que només heu de veure que s'estan aquí forrant, siguin de dreta, siguin d'esquerra, siguin d'aquí, siguin d'allà, i ens estan prenent el pèl. Dit i clar. I tindrem un Cristo molt gros, perquè ara l'alimentació se'ls està desbocant. I l'altre dia hi havia el Rufián, diu que s'hauria de fotre públic. No, si el problema no és si és públic o no és públic. A veure si ho entenc, que no n'hi ha. Que no n'hi ha. Si tu busques polítics, en trobaràs més que porcs de Collserola, si n'està ple. I a més, quan penquen, si l'altre dia diu un que ja s'acaben fins al gener i ja no tornen a anar a treballar. A veure qui ho pot fotre, això. Sí, o sigui, vist així en perspectiva està quedat, però està bé. Has dit que un 25% de parades del mercat ja havia tancat. Sí, no ho sé ben bé, però estan tancat. No aquest, Saps el motiu? No aquest, no, tots. Aquest problema no és aquí. Sí, està clar. No és Catalunya, no és Espanya. No és català, No, és a tot arreu. S'està creant una societat de pencar poc i guanyar molt. Si tu et vols sacrificar, i a més els hem fet creure que pencant poc es guanyaran bé la vida, això ja és l'hòstia. I els que tenim de pencar per anar lluitant i d'allò, és que és normal que la gent corri com una pesta. Que tindrem aquí un Cristo. Però bueno, jo ho estic veient, jo que pugui acabar, i després l'altre Cristo que tindré jo és poder cobrar l'expansió, que ja ho dubto. Bueno, i nosaltres no t'expliquem. Anem una mica al teu negoci. Al final estem parlant d'una parada de mercat, en concret el Mercat Puigmercadal de Manresa. Al final, el teu negoci consisteix sobretot en vendre particulars o hi ha també una part més petita o més gran a empreses? Jo la sort que he tingut, ara que quedi així, és curiós, quan jo era... I ha sigut el tic diferencial amb les altres carnisseries, jo diria, perquè a vegades amb un home que venia aquí a comprar et deia, hòstia, perquè vens i no vens. Jo va haver-hi una època, quan començava i era jove, com m'agrada parlar tu, em va vindre un home que poc s'imagina el favor que em va fer. Va vindre un dels primers argentins a comprar-me. Es deia Adolfo. Era taxista. No hi havia... Jo tenia uns 25 o 26 anys i aquell home em va dir, mira, que jo vaig a totes les carnisseries, perquè els catalans som collonuts, jo sóc el primer, però també som bastant fets a la nostra. Diu, jo vaig a les carnisseries i els hi demano peces que fem els argentins, com matambre, o tira de asado, colita de quadril, etc. I em diuen, això es fa així aquí, si t'està bé, i si no, doncs no. Vale. Dic, mira, jo com a les tardes d'aquella època d'allò, dic, mira, si vens algun dia a la tarda, em portes em va dur un llibre de los frigoríficos de Argentina, i dic, jo porto mig vedell aquí i el anem desmuntant. I jo aquell tio, doncs mira, això vam anar-ho mirant, mira, això és el matambre, hòstia, sí, això és això, vale, hòstia, això així, vale. I aquell tio, degut a això, del boca a orella, perquè en aquella època no hi havia, no hi éreu ni vosaltres, per dir una cosa,
Doncs aquella època, gràcies a aquell tio que era taxista, em va fer començar a portar gent de Mollerussa, de Puigcerdà, que ara me'n ve, perquè a mi em ve molta gent molt argentí. I a més, a l'argentí, quan venia aquí, són gent que com són poblacions noves, així com aquí hi ha moltes coses, tenim la castanyada, tenim els panellets, tenim allà tenen les barbacoes. Allà es troben la gent amb les barbacoes, los asados. I aquesta gent, quan es troben en un altre país lluny, el que els vincula és trobar-se amb gent del seu territori i fan allò, i feien asados. I a més, són uns consumidors de carn esgarrifosos. Així com als catalans els agrada menjar poc i aparentar molt, bueno, no tot, però així, aquesta gent era de menjar. És a dir, ells mengen proporcionalment mig quilo per persona. I aquesta gent, degut a això, va ser un abans i un després. Amb el que diguéssim jo, amb la venda. I això s'ha anat mantenint perquè molta gent ja ha anat seguint. Mira, avui m'han trucat i pot vindre, jo què sé, aquí em ve, quasi bé, diria que tots els argentins. Argentins, uruguais, després també vaig agafar brasileños. A quin nivell? A quin nivell? De venda? No, o sigui, català? O sigui, venen argentins, uruguaios... Argentins, uruguaios, brasileños, consumidors de carn i catalans. I ara, degut a això, molts catalans, perquè aquests sí saben alguna cosa, els argentins també, és de menjar carn, de futbol i de menjar carn. I, esclar, després molta gent, com bonament tu a vegades has vingut i em dius, hòstia, voldria fotre una cosa. I jo sí, jo et vaig comprar matambre. I matambre, i jo et diré, hòstia, prova això, o prova allò. Tens invitat? Sí. Et vols gastar un pastón? No. Doncs fot això, que és tan bo com allò, i t'estalviaràs. Jo que dic, si no ens ajudem els pobres, els rics t'acabaran cardant, m'entens el que et vull dir? I això ha sigut una manera de tindre un consum elevat i una gran quantitat de venda d'allò. I a més, aquesta gent, quan et donen volum, pots ser més competitiu i per això pots aguantar més bé la sotregada del mercat. O sigui, vas notar la diferència. Sí. Perquè dius mig quilo de carn en un àpat. Sí, a veure, que venen, a veure, no vull dir argentins, catalans de tot, Clar. No, però de tot. Són coneguts però el gran consumidor és ell. Clar. I no, més que res perquè pensava en totes les recomanacions que deien de no menjar carn vermella més d'un cop a la setmana, tot això, ells s'ho passen per un lloc? No, a veure, mira, jo per exemple vivia una època que hi havia la dieta Duncan, o Dunca, sabeu de super... el nom sí, però no... molt proteica, no? Correcte. I em venia gent i es menjava una de carn. Clar, jo dic, això no pot ser bo. Com aquell tio que menja cada dia, va dir, no pot ser bo. 2 cops a la setmana, si el millor és la dieta mediterrània. Passa que aquesta gent, quan mengen carn, és, per exemple, el cap de setmana. I es foten unes festes que jo, per exemple, el primer dia amunt li vaig dur mig vedell i dic, què fotreu amb això? Que eren els del Polo de Barcelona. Dic, que cago un Déu, però, hòstia, si aquí sortirà... Però ja van començar allà al Collet un dissabte a anar-se fotent mates i d'allò, i així, i la carn és important i espectacular, perquè ho saben fer, perquè d'allò. Però ells és el vincle amb la gent. O sigui, gràcies al boca-orella has aconseguit que argentins de Barcelona, per exemple, agafin el cotxe i es plantin aquí a Manresa i facin la compra. Sí. I això després, esclar, si tu t'enteres que d'allò ve gent de tot arreu, sí, com gent d'aquí, I a més, és que cada vegada queden menys carnissers. Això juga a favor teu, no? Sí, però cada vegada es consumeix menys preparació de carn. Dius que venen de Mollerussa, o venint de Mollerussa de Barcelona. O de Puigcerdà. Tu, el producte d'on el sols obtenir? Nosaltres el producte el aconseguim actualment. Abans, quan hi havia un matadero aquí, jo ho tenia molt més fàcil. Perquè, o com després va saltar amb Africa, allò, per això ho han tancat tot. I ara només queden 2 o 3 mataderos. Ara juguem que si hi ha un producte me'l duen allà a matar i així, i ara el producte normalment és de per aquí al voltant, de la comarca, Berguedà, aquí la Cerdanya i tot això, i després també portem com a carn així diferencial de Galícia i de Salamanca. Però això com es fa? O sigui, tu compres una vaca,
Com funciona? Compres Pues la vaca morta, actualment, fiques la vaca viva i dius, posa'm aquesta... Mira, tu agafes el mòbil i et fiques aquí i hi ha un senyor que es diu General Càrnia, Sí. no? Un altre es diu Cars Beldi Gordà, un altre es diu Cars Vinyals. Tots aquests pues, tenen una sèrie de productes que tu t'encaixen i tu li dius, escolta, per demà jo necessito un vedell, o porc, o els d'aquí a Àfrica, necessito un porc, i tu escrius aquí i te'l porten sencer, que ja no en queda de gent que t'ho faiguin sencer, perquè aquesta gent, la majoria de coses és que ja ho venen per peces i envasat al buit, perquè obren la bossa i la fiquen allà. Però després ja seria una altra cosa a discutir. Però és així. Però tu t'interessa, per exemple, la peça sencera. A l'animal sencer. L'animal sencer. Clar, perquè jo aquell És com animal... treballes tu. Aquell animal tu pots saber, per exemple, jo vull que sigui femella, no? Ara aquí ja començaríem una altra, que sigui amb aquestes característiques, així, i tu ja saps el tipus de producte que dones. Perquè després tu agafes el ganivet ben afilat, vas aquí darrere i fas les allà peces que el tu penjo vols. i jo faig el que vull. És com quan aquest senyor ve i d'allò. Sí, és una feina així bastant... Tipus el Rocky, saps? Tu has vist la pel·lícula Rocky? Quan s'entrena allà amb les canals de vedella, va fotent hòsties, doncs el mateix. I l'obrador el tens... L'obrador el tenim aquí i a baix tenim les neveres, sí. I tens algun animal? O sigui, al final, quin és l'animal que vens més? Vedella, porc? vedella, per I descomptat. bàsicament per aquest perfil... Per aquest perfil. Argentí, uruguayo... Bueno, i el d'aquí, no, a veure, no vull exertir, i gent d'aquí, i l'únic avantatge que jo ara estic veient, i és una esperança a mi, però i on que em queda, no, tampoc, em queda bastant temps i d'allò, però veig que de tant en tant, no sé, quan ve la sogra o quan volen quedar bé o quan no saben què fotre i d'allò, ve algun jovent que, hòstia, a mi m'agrada, com el teu, hòstia, tindràs cua de bou, hòstia, a mi no és que vinguis a buscar una cua. A veure, a mi el més la satisfacció és que tu vulguis fer una cua de bou. M'entens el que et vull dir? Perquè hi ha el 90% Així és de com la... et vaig guanyar. No, correcte. No, el 90% de la gent li porto un flicandó de vedella, una llata tallada, el 90% de les vostres amigues, si no podeu fer aquesta prova, li regales, t'he regalat 1 quilo de llata. I el 90% et dirà, però tu què collons em portes? En canvi, si li dius, et porto uns canelons fets que només s'han de gratinar, hòstia, gràcies, o un pastís d'enciam, que a mi no em comparis una cosa amb l'altra. Però és que la gent ja no té ni la voluntat de fer-ho. M'entens el que vull dir? A mi m'has tocat la fibra perquè tinc encara pendent aprendre a fer la recepta de meva àvia del fricandó. Mira, jo sempre... Saps quina és l'única cosa d'herència que et poden deixar, que tu pots deixar als teus fills i encara que pel mig hi hagi un cafre no s'ho pategi? Perquè tu, per exemple, la teva iaia et deixa el seu pis, no? I tu ets un cafre, no? I el pots perdre. L'única cosa que passa de pare a fills i es pot perdre perquè la cosa que costa més d'educar, encara que no ho sembli, és el paladar, és el cuinar. I la gent està perdent el cuinar. I això és una bestiesa brutal. No se'n donen compte, perquè jo, per exemple, tu et fotràs uns canelons de qualsevol tipus, n'he menjat molts, però els que feia la meva mare, jo el flicandó i tot, però no hi vaig estar un dia a la tarda a fer-li. I tenia el seu petit truco. M'hi acosto, però no ho faig. I, hòstia, ara que me'n dono compte que no la tinc, dic, hòstia, cago en la mare que em va matricular, que burro que he sigut. I jo com he tingut aquest paladar, i els meus fills també, però els fills dels meus fills, com ja no l'hauran tingut, ja s'ha perdut. I això és una de les coses que és més trist, perquè la gent molta tonteria amb el anar a menjar, molta, però les persones que tenen, que et pot recordar més el menjar, és de la gent d'abans. Fricandó, uns macarrons, no uns macarrons, tu fots uns macarrons d'aquells amb un sofregit de ceba, amb una mica de vi ranci, que t'hi foten una mica de pastanaga, després gratinats al forn, que fot aquella crosteta, t'hi foten 2 trossets de mantega perquè siguin més melosos i d'allò. No em vagis a qualsevol botiga amb tots els respectes, no em comparis aquells canelons que estan fets al moment, o fets en 2 dies o 3, que t'hi foten coses. Res a veure. Res a veure, eh? Res a veure. Però si no ho coneixes, allà ho trobaràs glòria. Parlant de canelons, jo al David cada any li compro cua de vaca, de bou, per fer canelons. És bo. Jo el millor hamburguesa, dies gros, no l'he fet allò. Va ser una cua, l'he fet, cua de bou, des d'allò. Oh, sí. esgarrifós. Passa que du feina. Hòstia, un capítol estic salivant, tio, molt estic salivant, no he berenat. Sí, però alhora
ple de reptes, eh? Sí, sí. Sortirem d'aquí amb deures. Sí. El negoci també s'alimenta d'empreses? O sigui, vens a restauració, A mi principalment em ve són particulars. restauració a comprar, sí. En gran volum, vull dir, percentualment s'endú... Clar, què pesa més, el particular o l'empresa? El particular. Sí, El particular. Em ve restaurant, em ve restaurant que vol alguna específic que no troba, però el meu gros és particular. Sí. No té, jo també, la meva estructura no és gran. La meva estructura no és com aquests grans mataderos i aquests grans d'allò, no. Clar, perquè I després tu tens de tindre un baremo de preu i aquesta gent poden jugar una altra lliga. I aquests grans mataderos que has parlat, que els hi pots comprar doncs, la vaca sencera, etc. Al final, ells sobretot viuen de les grans cadenes, no? Totalment. O sigui, tu, per ells, Sóc ets un antisistema. No, l'último moicano. Ets un... Saps l'último moicano? Ets l'engruna del pastís. Sí, a vegades per ells, jo perquè tinc una coneixença i tinc molta amistat i conec a la gent i hi ha un vincle personal i saben que si jo els hi porto que portin un animal a matar allà me'l portaran, d'aquell pagès que jo conec, m'entens el que et vull dir? Però per ells allò és un problema, sí. Passa que hi ha un vincle que quan agafes una amistat com amb tu o quan una altra persona, gràcies a Déu encara i per el temps que fa conec a la gent i s'ha creat un vincle i això encara té una força. Hòstia, fes-me això, vale, ja. Hòstia, per fer-nos una idea, has dit que l'animal que més vens és la vedella. Quantes vedelles o quin volum de vedells hi ha a la setmana? O al mes, no sé. Mira, doncs a la setmana, per exemple, en volum de carn serien uns 5 o 6 vedells. 5 o 6 vedells a la setmana? A la setmana. Això és vedell, eh? 5 o 6 vedells que vens des de la parada. Hòstia. Ho trobo bastant. Home, és una animalada. Bueno, no sé, ara a la parada no hi caben. Potser ens dirà, ja, però un cada dia. Bueno, no perquè en treballessis un com a mínim cada dia. Sí, un cada dia. Vull descarnat un vedell, demà més, i ja ho veu. Ell quan ve, sí. Tenint en compte que no és l'únic animal que vens, vull dir que aquí també hi ha més feina darrere. El xai, el cabrit, el porc, el pollastre... El que menys m'imagino que és el cabrit. Conill? El cabrit. No, el conill no el toco. No el toques? No. Per algun motiu si no me'l demanen en concret, no, perquè és un producte molt residu que no hi ha consum. Se l'han carregat. Dos dels mataderos més importants que hi havia per aquí a la comarca, que un era el d'Avià, Palau i Fills, i l'altre era un que es deia Soler, doncs han tancat, perquè no hi ha consum. Perquè la gent, per molt que ens omplim la boca de que no sé què, que la gent, ja no diré el nom, han fotut una fàbrica de canelons aquí a Sallent, tothom sabem de qui parlem, que està patrocina la Marató, i això s'inflarà a vendre, perquè la gent el que vol... Mira, aquell del Mercadona, que pot estar sombat, que sombat sóc jo, amb tots els respectes, ja va dir que d'aquí 5 o 6 anys ja no es faran cases amb cuina, tot serà microones. Punxaràs el d'allò, microones i d'allò. I això és el d'allò. Per molt que ens vulguin després la cuina mediterrània, és més, ara et diré una bestiesa molt gran. Et diria que un 40 o un 50... És una gran, Una gran, però, mira, jo... Un 40 o un 50%, o un 60 o un 70% de restaurants no es fan els canelons. Que és bèstia? I tu els pagues com a d'allò. Passa que tu et fotran la cagarela i t'inflaran a omplir-te el morro de segons què, de veure, i després ho trobes tot bo. Hasta el menjar de l'avió. Bueno, és discutible això del menjar de l'avió, però... Depèn com vagis. Però clar, depèn de quan paguis. Depèn del que paguis. L'últim cop em vas comentar, i lligat una mica amb el que deies ara, de que l'alimentació, els productes que comprem, és l'únic luxe, no?, que passa... Bueno, l'alimentació tenim no és un problema, estem en una societat diria d'ostentar, de fer-nos veure, tu, hòstia, pues portes un Moncler, portes un d'allò, vas amb un Audi Q8, vas amb un d'allò, i se't veu. I tothom estem en una societat a veure qui la té més llarga, m'entens? O que et vull dir, hòstia, tu, sóc jo. Tu quan vens a comprar-me a mi a casa meva i et fico en una bossa blanca que no és transparenta, potser t'estàs emportant 150 euros, no?
o a lo millor t'estàs emportant 10 euros. I si vas a la peixateria, millor compres una gamba i d'allò, i arribes a casa i tu fas tu, si és així d'allò, que no sigui una festa, tu i la teva parella o la teva dona i els teus fills. Allò no ho veu ningú. Allò no ho veu ningú. I el més bèstia és que millor la gent que no menja res després és d'aquells que a vegades parlem que van en restaurants de 3 estrelles Michelin que no saben fotre un nou ferrat i allà, perquè van amb aquells i es poden fer el cagarela, van allà. És que estem anant amb una paranoia amb això de l'alimentació que és brutal. Dos extrems. M'ha vingut al riure perquè quan has dit lo de l'ou ferrat havia entès que era el restaurant que no sabia fer l'ou ferrat. Bueno, jo, per exemple, per circumstàncies he viscut cuiners d'abans, una dona, d'aquelles de tota la vida, que li portaven una perdiu i la plomava, o li portava una llebre i l'escorxava. I després he vist aquests que tenen aquestes fitxes, que et fotran tot aquest sistema de nova sistema de cuina. I jo, la matèria prima, si volgués enredar a la dona aquella, m'agafa per l'orella i em diu, tira cap aquí, què et penses? En canvi, l'altre, amb tots els respectes, sabrà molt de la manipulació i fotre coses així, però de la matèria prima no toca vores amb l'altre. Sí, ja m'imagino. I ja per tancar una mica a nivell de negoci, estem parlant d'una parada de mercat? Sí. I a nivell d'estructura, quants sou a l'equip? D'estructura som 3. Vale. Estructura I petita. esteu aquí cada dia, Cada dia, toma. al mostrador... Sí. Demà ara aquí, pujo, soparé, dormir, i demà em tocarà el despertador a 3:45 i a 2:45 o d'allò ja estaré per aquí fotent-li. Ja estaré pujant per aquí. D'aquí una mica el discurs que feies abans, no? De que tothom ho vol tot fàcil. Sí. Bueno, això és una cosa que prendrem mal, però bueno. Jo, hi ha una dita que, hòstia, d'allò que diu tu treballes, pagues. Tu no treballes, cobres. I això ha calat a l'interior i la gent, pues, és així. I després hi ha feines i feines. Creus que hi hauria una solució... Evidentment és molt difícil, però tu veus una solució que no s'ha plantejat mai? Una solució ni que sigui parcial, en plan... Ostres, mira, si es fes això, doncs es començaria a mig revertir la situació o evitaríem l'impacte que augures? Mira, jo només faria una cosa, que la gent que s'esforça i sacrifiqui, que tingui un diferencial, digue-li econòmic o de benestar, superior al que no sacrifica i al que no treballa. És que és lògic. És que això és de lògica. Que no pot ser, el que et tornava a dir, gent que estan amb uns drets adquirits, que treballen menys i menys i viuen de conya. Hi ha gent amb uns drets adquirits que es poden retirar, per exemple, un tipus de funcionariat als 60 anys per la porta gran. Això no pot ser. Això no pot ser, perquè això és un desgast total. Passa que, esclar, com després ja es lliga, que si no ens fotran a cridar, que si no diran això, que això aquí, que això allà... I aquí la llarga és que tothom, com ara el que hi ha tots, pilota endavant, i a la llarga això es llaparà. Per curiositat, quan costa una vaca? Quan costa una vaca? Doncs mira, ara una vaca està sobre 8 euros... No, vaca, vedella, entenem, Sí, vedella. 8 euros i mig, per, fica-li 8 euros o així, per 200 quilos, uns 1.700 euros, més l'IVA, un 11% d'IVA. Aquestes dades, si algú les vol rescatar, pot mirar també el primer capítol. Ah, sí. De Per la aquí primera el podcast temporada. ha passat a Masiets i Peric. Doncs abans anava molt més barat, molt més. La vaca anava al voltant, la vedella, dels 4,5, 5 s'ha duplicat. L'alimentació està desbocada. Abans de quan? Fa cosa de... El detonant fort va ser després de la pandèmia, però el fort ha sigut d'aquí 2 anys i cada setmana, avui no ho sé,
però cada setmana està pujant, diu 5 cèntims, no res, 5 cèntims, no res, 6, però al cap del temps això és molts calés. Però i què està passant? Que no n'hi ha, Que no hi ha. que no hi ha, bestiar. No hi ha bestiar, perquè, clar, el consumidor va a la carnisseria, ha pujat el preu perquè el producte ha pujat el preu, el producte ha pujat el preu perquè... Perquè no n'hi ha, perquè no hi ha gent que perquè no vulgui n'hi ha. treballar. Tu coneixes... Però bàsicament a veure, és per teniu això, amics, però vosaltres... sí. Mira, ho entendreu ràpid. Teniu amics del vincle més estret? Sí, No aquell que conec a l'altre. Hi ha algú que sigui pagès o s'hagi ficat de pagès? No, cap. no. Pues ja està. En coneixeu algun que hagi entrat de mosso d'esquadra forestal o urbano, Sí, sí. del funcionariat o d'allò? Sí? Doncs pues ja està. Ja està. Llavors així ens ho entendreu. Però com pot ser que ningú vulgui fer vaques i porcs o el que sigui Perquè si, el si, funcionariat... si hi ha calés al darrere? Mira, tu saps aquell Però hi ha xiste... quartos al darrere. No, tu saps el xiste aquell que diu, hòstia, eren 5 no sé quants remers, 8 remers, i un manava, i van allà al País Basc a remar, vinga, i hòstia, queden segons. I un li diu, saps per què hem quedat segons? Diu, per què? Diu, perquè només en mana un. Si n'hi ha 2 a darrere, els del timó, si hi ha 2 al timó, segur que guanyem. Es foten a remar, hòstia, ara hem quedat tercers. Tindríem de fotre... I al final només rema un i n'hi ha 7 que estan portant el timó. Doncs és el que està passant. I ja està. Tot Clar, això t'ho expliques? Tu ho arribes a entendre? Home, esclar que ho entenc. Jo, per exemple, amb el meu fill no vull que faci aquesta feina. Ni pensar-ho. Aquesta feina és la teva. La meva, ni pensar-ho. Per què? Ni pensar-ho. Per què? Perquè ha de treballar els divendres, perquè només ha de tindre 5 dies de festa, perquè no pot fotre malalt. Jo no sé ni qui és el meu metge de capçalera. Jo no ho sé qui és. A mi se'm va dislocar l'ombro, em van ficar l'ombro al centre hospitalari, hi havia el doctor Vives, que me'l va ficar, que em van tindre de sedar i tot, em vaig despertar, i vaig dir, tinc de marxar, que tinc d'anar a veure la botiga, que tinc d'anar a fer coses. Diu, jo no et puc donar l'alta. Diu, has de sortir a fora com si d'allò, a demanar-ho tu d'allò. I vaig tindre de marxar. Si tu ets un... Amb tots els respectes, poder això és una aberració una banda, però si tu mateix estàs en un puesto treballant de funcionariat, ja tindré la invalidesa, poder. Que és tan bèstia com això. I això va decalant, i la gent no se'n dona compte. Jo ho dic, és que aquí a la llarga ja els dic a la gent. Diu, el gènere, és que és caríssim. Dic, és que és caríssim. Dic, però prepara't. O comenceu a aprendre a menjar ja té comos, foteu-hi aigua calenta i apa, d'allò. Però el producte no té aturador. O sigui, principalment és perquè hi ha poca oferta. Perquè no hi ha gent que s'hi dediqui. Ja està. Però llavors els principals preocupats deuen ser els mataderos, no? Algú altre No, els van a mataderos- comprar els mataderos, o menjar. el 90% s'aguanten, que és l'únic que s'ha fet tipus industrialitzat és el porc, que això és una altra cosa. El porc, si tu veiessis una granja de porcs, quedaries al·lucinat, perquè tot està mecanitzat. Aquell obrador veu o no veu... Veus com tu estàs aquí amb l'ordinador, ho portes igual, les cries i d'allò. I és una massa de fer proteïna animal. Però un animal com l'ovella, sobretot, i la cabra, que cada dia l'has de treure a pasturar, i la vaca i d'allò, en queden 4. Aquests 4 nostàlgics. I ojalà que d'allò, i en queden 4, i se'ls ha de cuidar, i se'ls ha de mimar. Però no... Ara faré una pregunta molt primària. Per què aquesta diferència entre un animal i l'altre? El seu Per què? comportament? Perquè, no, pel rendiment. Mira, una vaca, per exemple, l'ovella i la cabra han de sortir a pasturar. No les pots tindre tancades, no va bé. La vaca també l'has de treure a pasturar. La pots tindre tancada i d'allò. Però una vaca treu un vedell. I proporcionalment una berra pot tindre 12 garrins i la data de criança, és a dir, en un any els quilos que treu una berra és bestial comparat amb una vaca. I la proteïna, i a més el porc té un altre avantatge, que allò que s'havia dit, s'aprofita tot. Fixeu-vos, els grans mataderos, això que ha passat mateix passa amb la vaca, que va passar, és un problema, per la gent que aquell és un problemon, però no és un problema. Problema que està aguantant encara fins ara, i ara hi haurà, dintre la desgràcia que baixarà el preu, és el porc, llepant uns altres. Però el que està aguantant la proteïna d'allò és el porc i el pollastre. Que també m'imagino que amb una superfície reduïda pots tenir molts pollastres i a nivell de quilos per dia... Que també s'apujarà. És una altra cosa que s'apujarà perquè ha sortit una normativa del Mercat Comú de Benestar Animal, que ja està bé, però s'ha de saber estudiar, amb els pescadors i tot això, no sé per què serveix tot allò, que ara tenen d'estar més espaiats.
Que ara també els que ho feien molt bé, que els deixaven les gallines sueltes, ara amb això de la grip aviària, perquè ara no hi ha només el porc, perquè ara un altre Cristo que també tindrem és això de la llengua blava, amb les ovelles i tot això. Què és això de la els llengua cabirols. blava? És que ho agafen, diguéssim, per exemple, les ovelles, les vaques i tot. I després hi ha una sèrie d'animals que s'han deixat escampar i hi ha a part de més a més, el pagès, el 90% després tenen agricultura. Pues, per exemple, hi ha els de la banda de Lleida que hi ha conills que se t'ho mengen tot. Hi ha la banda d'aquí que els cabirols, la vinya i tot això, els senglars, ho tenen de ballar. És que hi ha una empastifada. I s'ha deixat així una sobrepoblació i tant com ells corren, doncs corren els virus i tot. Aquest cap de setmana parlava amb un senyor que havia fet havia de ballar una hectàrea de vinya perquè els senglars se li fotien el menjar i treia 500 quilos en un any. Per 500 quilos de raïm havia de fer tot això, perquè si no... Tu saps el que val, això? Se li fotia, clar. Bueno, havia de fotre un preu a ampolla tal i sabia que tenia aquell ingrés, però era per amor a l'art, no era el seu... Però t'estic dient. Sí. Tal qual. I tornant al preu de la vaca, llavors de quins marges estem parlant? Entenc que va en funció de la peça, no? El marge de benefici que tinc jo és molt relatiu, perquè tu tens de considerar que quan mates una vaca té una cosa curiosa, que hi ha una sèrie de productes, encara que sembli així, que és més d'estiu i l'altre que d'hivern. Per exemple, quan activa el bistec, que seria cuixa, això, és l'època de l'estiu. Fotre un bistec a la planxa, ara tu m'has dit, hosti, és que ara em vindria de gust una cua de bou amb un bon vi negre d'aquí del Pla de Bages i d'allò i així, és l'hivern. I això va equiparant un producte s'apuja, diguéssim, el d'allò, i així. Però estem parlant d'un 20, un 30, un 20%, perquè hi ha molta merma, hi ha molt d'allò. I si et dic bona àrea, ametller origen, bon preu, esclat, quant de mal fan aquests actors a un negoci com el teu? Fan mal, està clar, ells també venen un producte, però jo també et diria una cosa, més que el mal que em fan ells amb el tipus de venda, no és tan mal. És el mal més gros és que la gent deixa de cuinar. Perquè allà, per exemple, a l'Ametller Origen, també a vegades hi entro, a mi m'agrada quan vaig a qualsevol país o qualsevol puesto, entro als mercats i entro a les botigues, no? I el 90% ja no és cosa de tall. Per exemple, tu vas a l'Ametller Origen, ho sé, perquè l'altre dia vaig acompanyar el meu fill a un puesto i no sabia què fer, me'n vaig anar a donar una volta i vaig entrar en un Ametller Origen a Llavaneres. Hi havia, t'ho puc dir hasta així de vista, hi havia hamburgueses fetes amb aquell screen que queda molt maco i tot això. Bueno, hamburgueses. Hi havia després un carpaccio que ja et fiquen allà per si vols tirar la salseta i tot així. Hi havia uns pinxos, hi havia uns entrecots, hi havia unes aletes adobades, hi havia un llom adobat i res més. És a dir, i aquell frontal de Llavaneres d'aquell producte, amb quilos, era irrisori. Passa que al costat, allò no em fa mal a mi, hi havia els canelons del Nando Jovany, que aquests cuiners, bueno, és igual, el del Jordi Cruz, que ara, si vols, et farà un menú de Nadal a través de l'Ametller Origen, que després tu vas a l'Àbac, o vas al Petit Comitè, o vas al d'allò, i un tio que després va allà, és com si tu ara et trobes el menjar del Port Aventura ficat aquí. Bueno, això ja no saben, tot és guanyar calés a la situació que sigui. Quan veus així, també el japonès aquell que està allà a Andorra, també allà, van fotent tots els productes aquests que no ho venen, que l'únic que estan funcionant ara són les fotocopiadores, que a mi m'agradaria veure, deuen anar allà a donar una volta, perquè, per exemple, el Jordi Cruz, bueno, és igual, poden estar aquí, poden estar a la tele, poden estar a l'Àbac, poden estar allà, poden a l'altre, poden estar tot Déu, cop d'allò, i tu cada dia has d'estar aquí. Et foten allà la fotocòpia i ara vaig agafar allò. Vols un menú de Nadal fet pel Cruz? Doncs et fot un menú que diu que seu com les croquetes del Jovany, com el d'allò. Allò sí que em fot mal perquè allò ho agafen, ho fiquen al microones i aquella persona, quan ho fa 5 vegades, ja no et cuinarà més. Per comoditat i s'acostuma. I això es pot revertir? No. És imparable. És imparable.
O sigui, jo sóc un paio, per exemple, en perill d'extinció. Jo sóc l'último mohicano i tu ets un tio raro. Però, bueno, a la vida Hosti, val però més que sortis do quotidià, eh? Jo considero que sí. Però encara queda aquest esperit, perquè si tens aquí dues persones joves, diem joves, que un et ve a comprar cua de bou i l'altre carn per fer canelons per Sant Esteve, no creus que... Bueno, aquí perquè ens hem reunit 3 friquis, potser, que ens agrada cuinar, però que encara hi ha una mica d'esperança. És que sí que tu veus molta més cosa, però jo... Bueno, Només, i m'estimaria més que no passés, jo que a vegades vaig reflexionant, només hi ha una manera a la gent perquè torni pel camí, que és la necessitat. Que allò es fiqui tan car i això sigui més barat i tu dius, hòstia, perquè, per exemple, et diré una cosa, tu agafes un pollastre, fots unes petxugues, fots les cuixes al forn, fots la carcanada per fer una escudella i pots fer 3 plats. I t'ha valgut a 4,99 i tu diràs, ara diràs, com ets una persona que dintre tot la posició diràs, per 10 euros, doncs jo ja ho compro fet, que no té res a veure, després ja entraríem en un altre. Però l'únic que ens pot fotre pel camí és la necessitat. M'entens el que et vull dir? Sí, sí. A hòsties. La gent només entrem als puestos a hòsties. Clar, però és que la tendència serà la contrària, perquè el menjar preparat s'ha de tirar. Sí, perquè ells juguen amb un altre factor. Per exemple, jo a vegades ho dic, els canelons et diuen, tu vens a buscar-me la carn i a mi de promig de la meva carn et surt a 11,99, no? O a 12,99. I ella dirà, és el mateix preu que feta i no m'estalvio fa. Però tu 12,99 estàs pagant el beixamel, la pasta, si és una vedella amb suc i foten el suc. La gent veu així, i si t'hi fixes molt, que són, perquè són llestos, collons, s'ha de saber que ells han guanyat, has de saber també quan has perdut i quan han guanyat. És que ells ho fan a preu final, no? Hòstia, aquests canelons, 9,90. Vale, però tu saps el quilo a quan et surt això? Bueno, 9,90. Doncs 9,90. És veritat o és mentida? Si tu el 90% de la gent, si jo ara tu et dic quin preu val l'humillo de porc, si no ho saben, que no en tenen ni idea, tan simple com una dotzena d'ous. I van a comprar al súper, i no ho saben. I li dius el gasoil i la gasolina, hòstia, això sí, quant estalvies amb allò? Hòstia, 3 cèntims se'n van fins a omplir allà els collons que ja s'ho gasten i en canvi amb un altre que sí. M'entens el que et vull dir? I per què és la diferència? Perquè ficar gasolina encara és barat. És ràpid, vull dir. I en canvi l'altre és cuinar. Clar, és que una de les coses que ens preocupa és tenir temps lliure, no? I llavors el cuinar ocupa temps i el microones t'ho fan per tu, no? Llavors aquí també juga en contra. Vale. Sí, s'ha volgut quantificar el temps, se li ha volgut donar molt de valor quan el té, per descomptat ho és tot, però des d'una perspectiva molt econòmica. Hòstia, jo no cuino perquè la meva hora val 100 euros. Ara jo he de dedicar una hora a cuinar, quan jo valc 100 euros l'hora, faig una altra cosa. I la gent... Però torno a dir, després aquests tios... Mira, això és com, per exemple... Ara, apreta aquest perfil. Se'n van... És quan aquesta gent, per exemple, després se'n van a un restaurant i es gasten una quantitat de calés. M'entens el que et vull dir? Sí. Que és estratosfèric. Si tu ja no saps menjar entre setmana, què collons vas allà? I també una cosa, que tampoc es veu tan fàcilment el que perdem en salut menjant això. Si fos palpable el que guanyes en salut cuinant aquests productes més frescos de proximitat, llavors la gent potser s'ho replantejaria, però com que no és palpable això, jo m'he estalviat aquest temps, m'he estalviat aquest diner i, bueno, si venen els problemes ja els afrontarem. Sí, perquè no és una cosa que és immediata. M'entens el que et vull dir? Tu, una mala alimentació i després deixant a part això, hòstia, i hi ha l'única cosa que des de que neixes fins que mores que estàs més lligat és amb el menjar. Tu quan neixes, l'acte d'un nadó és poder-se nutrir amb el biberon, amb el pit de la mare o d'allò. I la persona gran, l'únic que et queda és, si teniu iaies o així, hòstia, és poder menjar bé. M'entens el que et vull dir? I es sacrifica, doncs, bueno, ja està. I torno a dir, el problema més gros és que el paladar s'ha d'educar. Clar, després aquests de les estrelles Michelin i tot això, que he anat a dir d'allò, clar, si tu no en tens ni idea, fliparàs amb colors.
David, ja per anar acabant, abans has dit que els teus fills ni pensar-ho volies que... Bueno, no sé què faran, però no m'agradaria gens. Per tant, no I ara ho estàs sentiran. gestant un relleu generacional. Tenen la intenció ells? No, jo faré tot el possible perquè no ho faci. Tampoc els hi has volgut transmetre l'estima per el l'ofici meu o sí, fill, això el sí? meu fill ve aquí, ha vingut aquí, és una bellíssima persona, tots. I els he fet vindre aquí perquè sàpiguen treballar. Per allò que t'he dit, pel sacrifici. I els he fet vindre aquí a treballar. Això sí que ho he fet jo. I ho faré. A casa no es queda... Si jo m'aixeco a les 5 del matí, ells no es queden. O amb el negoci de la meva dona, han de treballar. Però jo que no vull és que treballi aquí. Perquè he tingut una bellíssima persona al meu costat i s'ha sapigut amoldar amb mi. Però el 90% de parelles que tu estiguis treballant, que tinguis 5 dies de vacances, que treballis els dissabtes, que només tinguis els diumenges, que m'hagi de retirar als 67. M'entens el que et vull dir? Que no et puguis fotre malalt, és que no ho vull. No ho vull. Per tant, el futur de Carns Bernades per on passa? Bueno, tinc gent que està al meu costat, si ho volen seguir, amb un xicot, l'Agustí, que és una bellíssima persona. Si m'he d'esperar més temps, m'esperaré per ell. Això ho dic públicament, no soc perquè, que dèiem, la persona val més que res més, i no ho sé. Poder, jo què sé, el meu fill no troba res més i tindria d'allò, però no és el que voldria. No és el que voldria. Com el 90% de pagesos que jo he conegut, els fills no s'hi han ficat. S'hi ha ficat algun per nostàlgia, per d'allò, i després ja venen si coneixen unes parelles que puguin seguir el d'allò, però no. Residual. No, ni pensar-ho. I sense anar tan lluny, 3 anys vista, quin horitzó visualitzes? Bueno, jo crec que mentre hi hagi jovent com tu que vulgui cua de bou i l'altre que vulgui aprendre a fer canelons, doncs mira, aniré aguantant. M'entens? Tot és així. I no, bé, d'aguantar sí, perquè la circumstància que hi ha és el que passa amb mi, com t'ho diria, jo l'altre dia tenia d'arreglar unes portes a casa i avui dia tots els mobles són d'Ikea, són aquí, si tu vols un fuster, doncs té feina, perquè només n'hi ha un. L'altre dia, per exemple, vaig anar a Montblanc, ja fa dies, però vaig anar, i ens va fer la visita guiada un exfuster. I a Montblanc hi havien hagut 8 o 9 fusteries. Ara només en queda una i a punt de... Ja no hi ha fusters. Sí, però en canvi els pocs que hi ha no els hi falta feina. Per això, que els pocs carnissers que quedem anirem fent. És curiós, aquestes feines, perquè aquestes feines així tot el que ha sigut d'aprenent s'ho han carregat. Sí, tot. Tot Sí, el que però és vull dir, jo d'aprenent... ara si tingués un fill em digués hòstia, que vull ser fuster, No, això que si has dit, no ve per aprenent... trobaria descabellat. Si no ve per aprenent o per, diguéssim, de continuïtat de pares a fills, no hi ha gent que digui hòstia, jo vull ser això. Aviador sí, bombero també, policia també, però aquests no. Doncs crec que tenim. ha quedat bastant clar i la posició, o sigui, tot se'n va a la merda. No. A la merda no. Hòstia, ganes de que s'acabi el món amb uns canelons de cua de bou. No se'n va a la merda, però és un món que està canviant. I després les coses, si no vols admetre la realitat, és quan tu et fots una hòstia. Tu tens de saber sempre per on has de moure't. Crec jo, I reflexionem-hi, si us plau, reflexionem-hi, com deien a Dinamita. David Bernades, moltes gràcies per aquesta reflexió que ens has concedit i per acollir-nos aquí al mercat de Puigmercadal de Manresa. Seguirem comprant. Sí, seguirem lluitant. Anant als mercats i als comerços. Moltes gràcies. De res, home. Ens veiem a la propera. Vale. Gràcies, David. Adéu.